al punt 7.2 de mocions, que és la moció presentada per l'Associació de Veïns de Tarragona Centre per a la nova urbanització de la plaça Corsini i entorn i que ha estat assumida pels grups municipals d'Iniciativa per Catalunya, la CUP, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Ciutadans. Té la paraula aquí. Digui'm com pensen presentar-la. Sí, vale, gràcies. En principi hem acordat que la presentaríem CUP i Ciutadans i li anàvem a demanar vostès qui dona els torns de paraules i això ens pren una miqueta de segons i anàvem a demanar si podíem fer-ho seguits quan jo acabi que comenci directament. Si ho demanen abans no hi ha cap problema. Gràcies. Ho fan a continuació un de l'altre. Vostè primera? Sí. I, val, perfecte. Doncs quan vulguin. Bé, doncs com saben, aquesta és una moció que ha presentat l'Associació de Veïns a Tarragona Centre per la nova urbanització de la plaça Corsini i entorns, i el que exposa en aquesta associació de veïns molt activa, una de les més actives que hem pogut veure afortunadament doncs, els darrers mesos i anys, és que en el projecte de reforma del mercat a la plaça Corsini i voltants es defineixen com un espai buit, cimentat i alliberat de vegetació i equipaments urbans per tal de poder ser utilitzat exclusivament com a emplaçament de mercadet ambulant. Aquesta associació de veïns, Tarragona Centre, ha realitzat tota una campanya per tal de redefinir aquest espai públic al voltant del mercat municipal de Tarragona i donar lloc a espais d'ús comunitari. Algunes de les moltíssimes accions realitzades han estat l'organització de recollides de propostes, més de 200 presentades per la ciutadania, un taller sobre un procés participatiu, un acte en el qual ens emplaçaven a les forces polítiques a posicionar-nos sobre el tema durant la campanya electoral, reiterades entrevistes amb els grups municipals i en especial amb la consellera de Comerç i Relacions Ciutadanes, van realitzar diverses assemblees amb el veïnat, van realitzar un concurs de dibuix sobre com els nens voldrien la plaça i etc. De totes les accions realitzades es desprèn l'interès de la ciutadania en dotar la plaça Corsini i voltants d'elements d'equipament urbà, vegetació, ombra, bancs, un parc infantil, fonts d'aigua, pipicans, etc., que permetin en definitiva tant als veïnat com als visitants gaudir de l'espai. D'altra banda, si fixem en un mapa els parcs infantils i les zones verdes de la ciutat de Tarragona, el que veurem de forma clara és que hi ha un gran espai buit, mancat de tot aquest tipus d'equipaments, que es troba situat al voltant de la Rambla Nova. Entenem que existeix una gran mancança al centre de la ciutat que fa que l'espai públic per a un ciutadà sigui gairebé inexistent. Carrers amb voreres estretes, fortament transitats, amb una gran densitat de trànsit rodat i sense espais de repòs i oci com poden ser els espais verds o les places. El centre de Tarragona presenta un espai poc amable per al veïnat i per la vida comunitària. Aquesta manca d'atractiu i d'equipaments acompanyat de l'envelliment vegetatiu de la població que tradicionalment ha viscut al centre pot conduir en poc temps a la seva despoblació i degradació, i Tarragona no s'ho pot permetre. Tots sabem que la manca d'intervenció preventiva pot acabar produint aquest efecte i que rehabilitar zones desagradables és difícil i car. El centre de Tarragona, i més en concret l'espai al voltant del mercat, després de 8 anys d'obres, necessita un impuls que el faci més atractiu i amable. Necessita que es dinamitzi el comerç en el mateix mercat municipal, com del mercadet ambulant, com el dels comerciants del voltant, i el que el faria un lloc més agradable per a la ciutadania de Tarragona i també pels turistes. Si analitzem l'àrea al voltant de la Rambla, considerada com un eix, fins a Rambla Vella per la part superior i fins al carrer dels Caputxins per la inferior, el que veiem és una manca absoluta d'equipaments. I si ens fixem en concret amb el tema dels parcs infantils, en aquesta zona només trobem el de la Verdaguer, que està sobreexplotat. En cap altra zona, amb aquesta densitat de població fixa i flotant, hi ha una mancança com aquesta. Generar espais d'oci pels infants al carrer suposa afavorir la seva socialització i l'aprenentatge. I a més, permet que la canalla gaudeixi d'allò que li pertany, que és el carrer. Per últim, en una ciutat de clima mediterrani com la nostra, amb altíssimes temperatures a l'estiu, és impensable generar una zona de circulació de vianants com la zona comercial que es dibuixa al voltant del mercat sense dotar-ne de zones d'ombra que faci més agradable el seu trànsit. Per tot això, ens presenten l'adopció dels següents acords. Sí, per començar volíem donar l'enhorabona per la iniciativa d'una plataforma civil que creiem que és molt necessari. Els acords que ens han presentat són la instal·lació d'un parc infantil en primer lloc en la millor ubicació que ens consideri tècnicament oportuna per no perjudicar la circulació. Hauria de tenir un mínim de 100 metres quadrats, és a dir, el 4% de la superfície total de la plaça i el 4% del total de metres quadrats concedits a les parades del mercat ambulant, que segons ens ha indicat suposen d'un total de 2.360 metres quadrats. Es podria fer d'acord amb les idees d'algun dels infants participants en el concurs de dibuix vinculat als elements del seguici, tematitzat igual que la plaça Verdaguer, però vincular-lo al bestiari del seguici de Tarragona.
Sens dubte seria molt atractiu per la canalla i també un element d'atracció per al turisme. Aquest parc hauria de disposar també de paviment amortidor i de bancs i torretes amb arbres al voltant que permetessin l'estada de les famílies i visitants. Com a segon acord, es proposa dibuixos a terra de la plaça que facilitin i estimulin el joc infantil. Circuits per fer amb patins i patinets, xarranca i d'altres dibuixos d'acord amb l'assessorament d'alguns experts. Aquesta actuació permetria el total desenvolupament de les activitats, com el mercadet ambulant a la superfície de la plaça. Cadascun d'aquests jocs hauria d'anar acompanyats d'una llegenda, que també podria estar pintada al terra, que expliqués les normes del joc de forma senzilla. La instal·lació d'aquests jocs hauria de venir assessorada per especialistes que permetessin reforçar el seu caràcter pedagògic i d'estimulació a la psicomotricitat i la sociabilitat dels nens. Alhora, es podria aprofitar la instal·lació d'aquests jocs per afegir-hi motius de seguici popular de Tarragona. Els elements del seguici són una part important del patrimoni cultural de la ciutat i gràcies a la feina feta per les escoles i les colles en la seva divulgació són actualment un element de molt d'interès per als nens i nenes. Pintar a terra alguns elements del seguici vinculant-los als jocs podria suposar un atractiu extra. Com a tercer acord, es proposa la instal·lació de pèrgoles o altres elements mòbils que permetin zones d'ombra a la plaça i als carrers laterals, com el Reding i Governador González, durant els mesos de més calor. El disseny actual de l'espai, tant de la plaça Corsini com dels carrers laterals, no incorpora cap element que doni ombra. Això fa que durant els mesos de calor i les hores centrals del dia aquests espais siguin gairebé intransitables, ja que sembla ser que resulta molt difícil dotar-lo d'arbres prou frondosos per donar ombra natural, cal pensar en pèrgoles que permetin ombrejar i a més siguin prou lleugeres per facilitar el trànsit tant de les persones com dels vehicles i la instal·lació dels marxants. Alhora, aquestes pèrgoles haurien de tenir el disseny més atractiu possible i també vegetació enramada que permetés gaudir mínimament d'elements vegetals. D'altra banda, per tal de permetre la circulació de vehicles i de persones, pensem que es podrien buscar alguns models de pèrgoles d'un sol peu i alinear-les amb les faroles existents. I per últim, en un futur proper, l'Ajuntament s'hauria de comprometre a realitzar una reflexió que inclogui processos de participació de tots els agents implicats per tal de definir quin és el model de mercadet ambulant que es vol per al centre de la ciutat, nombre i tipologia de les parades, metres quadrats d'ocupació de l'espai públic, estètica de les parades, etc. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en fase de debat? En fase de debat, La senyora Labat té la paraula. Gràcies. La proposta que presentem és una proposta que accepta el retorn dels marxants i el mercadet ambulant a la plaça Corsini i que vol fer compatible aquest ús comercial amb un ús més lúdic de l'espai públic. Primer volia agrair, per cert, als veïns que han vingut, felicitar-los per la feina feta i agrair-los que hagin fet la feina i que avui estiguin aquí, també donant suport als grups que hem recollit la vostra moció. Moltes gràcies i l'enhorabona. Perdoneu, que no us ho he dit abans. Aquests usos que dèiem, el que volem és recuperar, fer compatible aquest ús comercial amb un ús més lúdic de l'espai públic. Aquests usos no són incompatibles, sinó que retroalimenten. Un espai públic més agradable incrementa la presència de visitants i estimula el comerç, tot el comerç, tant el del mercadet ambulant com el del mercat municipal com el del petit comerç de l'entorn d'aquella zona. Aquest no és un projecte contra el comerç, sinó a favor del comerç i a favor dels veïns. La remodelació del mercat municipal és un projecte de ciutat en el qual la ciutat ha invertit milions d'euros i que ha revertit en la millora per tots d'aquest espai. El projecte d'obrir el mercat municipal més hores, d'instal·lar un supermercat, de millorar els equipaments del propi mercat, etc., ha d'anar acompanyat d'una millora de l'entorn. Els diners invertits, el sacrifici dels veïns i dels comerciants que han suportat durant 8 anys d'obra, amb tots els inconvenients imaginables, mereixen que fem aquest esforç per millorar la zona. Les tres propostes que es presenten són tècnicament compatibles amb la instal·lació del mercadet ambulant. L'ombrejant mitjant pèrgoles i la instal·lació de dibuixos al terra no suposen cap dificultat per la instal·lació dels marxants. I el parc infantil proposat de 100 metres quadrats suposa només un 4% del total de metres quadrats previstos pel mercadet ambulant. Implica només la reubicació de l'entorn d'unes 12 parades.
I què més bonic que la proposta de tematització del parc infantil i dels dibuixos de terra amb els motius del seguici popular. Aquesta proposta recull una de les idees presentades pels nens de la nostra ciutat, és el que volen els nens, en el concurs de dibuix realitzat, i entenem que respon a un doble objectiu: fer la zona molt atractiva pels nens, per la ciutadania i pel turisme, i també homenatjar i donar difusió a un dels elements més característics i estimats de la cultura popular tarragonina, com és el seguici. Gràcies. Molt bé. Algun grup desitja intervenir més en l'explicació de vot? En fase de debat, amb explicació de vot després. Els ponents poden. Vol procedir a votació, senyor secretari? Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? No. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Per tant, es produeix un empat de 13 vots a 13 vots. Repetim votació. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? No. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Persisteix l'empat? No fa servir el vot de qualitat. Per tant, no queda aprovada la moció. Grups que desitgen intervenir per explicació de vot, excepte Esquerra Republicana, que ha intervingut en fase de debat, doncs té la paraula senyora Sentís? No? Senyora Sentís, té la paraula. Bueno, pensava fer una explicació de vot, però en vistes del resultat d'aquesta moció, que és un empat tècnic, sense desempatar, canvio l'explicació de vot per una mena de prec. A veure, aquí tenim una proposta, que és una proposta dels veïns, que el que està indicant és una preocupació pel lloc on viuen, i aporten unes opinions i aporten unes necessitats que volen que l'Ajuntament solucioni. No s'ha aprovat aquesta moció, també sabem que les mocions, després de tot, tampoc no tenen una funció executiva immediata, però el que és evident és que el que ha quedat manifestat en aquest ple és que els veïns volen que es tinguin en compte les seves necessitats i les seves opinions amb la remodelació de la plaça. Per tant, convindria que s'hagi o no s'hagi aprovat aquesta moció, es tingués en compte, es treballés, l'equip de govern, que és a qui li toca, treballés amb els veïns per tal de donar-los una solució que s'ajusti a les seves necessitats i que tingui en compte tot el que han dit, que és bastant raonable, és molt raonable. Gràcies, senyora Sentís. Té la paraula la senyora Estrada. A nosaltres ens resulta, bueno, ens preocupa que aquesta moció no hagi tirat endavant, i ens preocupa moltíssim, perquè si alguna cosa caracteritza l'Associació de Veïns de Tarragona Centre és que ha estat una associació de veïns molt activa, que ha estat capaç de fer una cosa que aquest Ajuntament no ha estat capaç de fer, que és un procés de participació ciutadana de manera regular, diversa, comptant fins i tot amb els infants. Ha estat capaç de construir una proposta d'ús polivalent, multifuncional, d'un espai central. Ha estat capaç d'argumentar sòlidament per què es necessita dotar aquesta plaça d'un espai per la canalla. Ha estat capaç de reivindicar amb solidesa, amb fortalesa, que cal recuperar l'espai públic per a ús de les persones que hi viuen allà, perquè al cap i a la fi, si pensem, si recordem aquella consigna de la terra és per qui la treballa, doncs el carrer ha de ser per qui viu dia a dia, per qui treballa dia a dia, i el que estan demanant els veïns no és que només hi hagi un ús, no estan demanant això, estan demanant que aquesta plaça pot ser polivalent, i
justifiquen y lo expliquen. Y nosotros no entenem por qué, por parte de l'Ajuntament hi pot haver diàleg i entesa en algunas ocasiones y en esta ocasión no hi pot haver. Per tant, nosotros nos afegiríamos al que acaba de decir la señora Santís, que es, tot i que esta moció no hagi tirat endavant, demanaríamos, si us plau, que las conversas no es donin per finalitzades, que puguem trobar una solución, no només porque es una reivindicación totalmente legítima de la gente que viu allá, sino porque pensem que es una necesidad para la ciudad la de dotar-la d'espais per la canalla, que al cap i la fi es un element fonamental en la socialització, l'aprenentatge dels nostres infants en aquesta ciutat. Així que, si us plau, intentem trobar una sortida digna per donar-li en aquest espai. I moltíssimes gràcies a l'Associació de Veïns per la vostra activitat, de veritat. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Té la paraula la senyora Guzmán. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies a l'Associació de Veïns per la feina, per la gran feina que heu fet a l'hora de recollir tota la informació i de presentar aquesta moció. Moltes gràcies per el procés participatiu que vau fer comptant amb totes les edats de les persones que conviuen al mercat. No, no ho entenc. Realment, senyora Ferrando, no entenc que vostè es negui a unes peticions que són tan mínimes, perquè és que realment les peticions són molt, molt minces. Realment només demanen un parc infantil, unes zones d'ombra, uns dibuixos al terra i poder participar en la definició del mercat. És molt senzill, només cal parlar, establir quines són les maneres que convenen més a tothom i ja està. No s'ha de fer un conflicte d'això, no tenia ni tan sols que arribar a una moció. Recapacitin, pensin, intentin ajudar-los, perquè realment no costa tant, eh? Gràcies. Gràcies. Té la paraula. Sí, jo em sumo també, bueno, sumem a les explicacions que han donat els nostres companys, tornar a felicitar l'Associació de Veïns i que encara que no s'hagi aprovat, seguiu treballant per aconseguir el que voleu. Jo crec que és una cosa molt de sentit comú, que els veïns a més volen també estar en sintonia amb els marxants, no fiquen cap problema. En temes tècnics tampoc creiem que hi hagi cap problema. Es parlava que va haver un procés participatiu ja fa uns anys sobre aquest tema del projecte de plaça Corsini, però entenem que així com amb el projecte del mercat de les reformes han hagut canvis, tant en temes de disseny com de pressupostos, doncs amb el projecte de la plaça Corsini, si va haver aquest procés participatiu que es diu que va haver ja fa uns anys, jo crec que també es podia modificar. I si els veïns realment tenen iniciatives, processos participatius, fins la canalla ha fet propostes, jo crec que es podia tindre en compte i no arribar a aquest extrem i tornar-nos a sentar i trobar una solució. Gràcies. Gràcies, senyora Pérez. Té la paraula la senyora Ferrando. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, jo també felicitaré els veïns perquè hem tingut reunions moltes i múltiples i crec que bé, hem treballat plegats. Et dic que me sorprèn perquè coincidim en moltíssimes coses amb aquestes persones o amb aquests grups polítics que han presentat la moció. Estic d'acord en que això no hagués tingut que arribar amb una moció. Estic d'acord amb la senyora Arga que hi ha unes necessitats. Estic d'acord amb la CUP, en aquest cas, de què estem a parlar. Però és que dona la casualitat. Des que tenim responsabilitats de govern, tenim que prendre decisions. En aquest cas, i no sé si vostès tenen tota la informació, per quan un recaba o té que presentar una moció, té que tindre tota la informació. Evidentment que és molt important el diàleg i evidentment així s'ha fet. Us diré, o els hi diré, perdó, que evidentment la plaça Corsini i el mercat és un projecte molt important pels veïns de l'Associació Centre, pels marxants, pel comerç, però per la ciutat. És un projecte de ciutat, un projecte transversal, un projecte que afecta tot. Evidentment que ho sé perquè ho visco diàriament. Tarragona recuperarà la plaça Corsini com un espai, com hem dit, com els he comunicat als veïns, com a espai polivalent, diàfag, com un lloc de convivència entre els veïns, el mercat, la ciutadania, la restauració, les activitats lúdiques i culturals, i especialment, i aquesta és, bueno, almenys és això el que vam transmetre en les últimes reunions que hem tingut, amb noves activitats de col·lectius culturals, entre ells possiblement de seguici, que tant s'ha anomenat aquí, que es pugui fer els caps de setmana. Volem una plaça del mercat viva,
solidària, amb nens, amb grans, amb petits, la volem d'una manera consensuada. Evidentment que s'han fet aquí, en cap de vostès, i perdonin, potser no ho he escoltat, però i m'he llegit molt bé la moció, en cap moment ningú d'aquells presents ha dit que s'han fet canvis al projecte inicial. Jo no ho he escoltat. Estan dient, demanant diàleg i canvis. No els han informat els veïns, i aquí estan, de que s'han produït canvis. La plaça Corsini anava absolutament diàfana. Val? Va estar explorat el seu projecte un any, ja la maqueta al mercat, i quan els veïns me van fer arribar, o ens van fer arribar, disculpeu, les seves propostes, els vam escoltar atentament. I sí, senyor, que hem dialogat. I sí, senyor veïns, i altres ho sabeu, que esteu aquí, hem tingut moltes reunions. I s'ha arribat a modificar el projecte. Això no sé si s'ho han explicat. S'ha modificat el projecte. No se poden plantar arbres, però sí entenc que tenia que ser una plaça més amable. Es posen 6 arbres amb unes torreteres. Es posen 3 bancs i es posa una font que no estava programada. En una reunió amb el senyor Milà, en aquell moment regidor de barri i ara també, els exposem que, evidentment, una mica de sombra podia quedar atractiu. Absolutament d'acord. És a dir, tornem, diàleg, diàleg, diàleg. Els vam comentar d'un tipus de pèrgola que es podia posar de diferents maneres, enramades amb bucambílies, amb un peu sol, sempre, sempre, sempre complim en les mesures de seguretat i compaginat amb el mercadet. Per què? Perquè, com he començat explicant, té que ser una plaça de convivència entre tots els actors que aquí tenen a veure. Dit això, insisteixo, no tenia que arribar amb una moció perquè es va convocar una reunió a la que no van poder assistir els membres de govern i amb un email que tinc aquí dirigit a la senyora Núria Sabat el dia 11 em diu no puc trobar un hueco a l'agenda i li dic, doncs busquem-ho perquè normalment és a les 7:30 o 7 que se poden reunir tots els veïns. Què succeeix? Que l'agendem pel 27, que és la setmana que ve, i el 14 crec o 15 presenten una moció. Cap problema, lícit, democràtic, lliure. Ho agraeix, i a més estem molt contentes que sigui així perquè tenim l'ocasió d'explicar-nos àmpliament què han fet. Què tenim que explicar? Doncs que sí s'han complert les expectatives que ells tenien. Mirin, el parc infantil. El parc infantil es fa un al carrer Ixart. Al carrer Ixart hi haurà un parc infantil de 400 metres quadrats. Jo també tinc aquí, en principi, i això és el que els volia ensenyar a la reunió. No ens han donat opció, pregueu la moció, no? Un parc infantil al carrer Ixart programat en 400 metres i a terra es podran dibuixar els elements del seguici. És a dir, de la plaça Corsini a Ixart hi ha 175 metres, 80 passades, és com dir que tenen el parc al centre. Habrà un parc al carrer Cervantes, és a dir, dos parcs infantils, arbres i ombra. Sí, sí, sí. Gràcies, senyora Ferrando. Moltes gràcies. Passem.